Èxit al 9è torneig de Nadal organitzat pel Club Futbol Sala Premià de Mar, on es van jugar diversos partits de totes les categories, des dels més petits als més grans, on van venir, per cert, diferents clubs de futbol sala de Catalunya. El pavelló de Premià de Mar va plegar, de fet, més de 1.000 persones durant tot el dia entre esportistes, familiars i aficionats. El 28 de desembre del 2009, al pavelló de Premià de Mar es van jugar 32 partits de totes les categories, entre els diferents equips del Futsal Mataró, la Unió Santa Coloma, les Corts, Marfil Santa Coloma, Martorell, Olímpic La Floresta i l'anfitrió, Premià de Mar. Un dels plats forts d'aquest torneig va ser el partit amistós entre el Cover Premià de Mar de Primera Nacional A, dirigits per Òscar Larrocha, i la selecció catalana sub-20, dirigit per Mini Escolana. Els dos equips van oferir un emocionant partit que va acabar amb un resultat de 3-2 favorable als locals. Cal destacar la presència de la llotja, l'alcalde de Premià de Mar, el senyor Miquel Buch, el regidor d'Esports Jordi Penalba, representants de la Federació Catalana, així com diferents presidents i directius d'altres clubs de Catalunya.